Avui comença l'11a edició de l'Acústic Vell, un festival que organitza l'associació Magic Room i es celebrarà al Centre Cívic Barri Vell, Mercadal, fins aquest dissabte 4 de febrer. El festival, que es du a terme cada 3 mesos, té com a objectiu donar oportunitats a nous creadors i permetre al públic accedir a noves propostes. L'11a edició de l'Acústic Vell ens portarà una vetllada de Microobert, l'exposició de Mirena Osorno, la música de Lluís Tòfoles, Oliviana Mauretti o la poesia d'Esther Archi i Anna Pentinat, a més de contes de Marietes o del vídeo-animació de Caral Armengol. A més, aquest any el festival compta amb una col·laboració d'alumnes de l'ERAM. Per a aquells que s'hi vulguin apropar, l'entrada és completament lliure. I és un festival que es fa cada 3 mesos, amb una vocació urbana, contemporània, de proximitat. O sigui que nosaltres tenim una concepció propera de la cultura i volem, doncs, per una banda, formar públic, que el públic tingui la possibilitat de veure espectacles nous i diferents, i també permetre a nous artistes, a nous creadors, que tinguin un espai on puguin ensenyar els seus talents. Presentem una de les grans novetats d'aquesta nova edició, o d'aquest any, que és la col·laboració que tenim amb alumnes d'ERAM, que vindran a els espectacles i gravaran una mica el que és tot el festival,